i el lloc on ens trobam, el Parc Vic, és el bessó d'aquest canvi de model, el nucli generador d'activitats innovadores, la majoria d'elles relacionades amb el turisme. Aquí tenim l'exemple del nostre futur, perquè turisme és també empreses de serveis informàtics, de tecnologies ambientals i alimentàries, de reciclatge, de serveis socials, també de comunicació, de màrqueting, de nàutica i aeronàutica, tots ells sectors representats en aquest parc tecnològic de les Illes Balears.